Hola, canalla! Sigueu benvinguts a Freddy Fazbear's Pizza. T'agrada la meva nova guitarra? Potser si tens molta sort et pots unir a la nostra banda, petitó. Jo ja tinc moltes ganes de menjar-te. Hem de buscar nous membres. Em sembla que ets un gran home. Sembles... Sembla que series un gran bateria. Bro! Però jo crec que serà molt difícil tocar si no tens mans. Ja sents com el ganivet se't passeja per la cara, maco. Suposo que sempre hi ha una primera vegada per tot. Però només em pas mai una. I ara ja pots venir aquí, petitó. Així et podré torturar per hores i hores de diversió.